Hola, bones. Avui us porto la història de l'Anna Margalef, una mare coratge, com el que vam fer l'altre dia amb la Rat, Bester Ratxer. Abans de res, agrair-vos molt l'acollida que ha tingut el Converses del Marc de l'altre dia, i després d'aquesta primera introducció passo ja a parlar més concretament del que l'Anna Margalef ens aportarà en aquest espai de les Converses del Marc. La història de l'Anna Margalef és una història d'adaptació i molta superació. La Núria, la seva filla, té una malaltia minoritària que, si no m'equivoco, hi ha 29 casos en tota Espanya, amb tot el que això comporta, i no només que siguin 29 casos, sinó que es veu que cada cas reacciona d'una forma diferent, no? I que comparteixen moltes coses en comú, però que no són exactament iguals, no? I en una d'aquestes enquestes que de tant en tant llenço per les xarxes, vaig rebre una resposta seva que em deia Marc, la meva filla durant aquest confinament ha començat a fer coses que no feia, no? I una d'aquestes coses que no feia és que ha començat a fer petites passes, no? I ha començat a fer petites passes i em deia, i s'ha posat una patata xipa a la boca. I això em porta també a intentar explicar-vos la importància de l'autonomia, de lluitar, de continuar apretant, no? També vull que aquesta gravació de l'entrevista que vaig fer amb l'Anna Margalef serveixi com a homenatge a totes les mares, tots els pares, totes les iaies, igual que tots aquells professionals que es deixen la pell per aconseguir que les persones amb discapacitat tinguem autonomia i ens puguem, diguem-ne, moure dintre de cadascun de les nostres possibilitats. També comentar-vos que l'Anna Margalef, degut a aquesta situació que viu amb la seva filla, actualment és regidora d'una regidoria de nova creació de diversitat de l'Ajuntament de Castellar del Vallès, cosa que evidentment ens queda molta feina per fer, però aquesta regidoria d'inclusió i diversitat és una forma de començar a treballar, no? I que penso que tota la resta dels ajuntaments haurien de copiar, diguem-ne, per aconseguir que no hi hagi diferències entre un ciutadà discapacitat i el que no ho és, no? O que almenys sigui les menys possibles. Dit això, ara sí, us deixo amb la història de l'Anna Margalef i la Núria, i espero que la disfruteu molt perquè és una història molt humana i ella, en aquest cas l'Anna, s'obre un canal per explicar tot el procés, tot el patiment i tota la recompensa que després això li porta. Espero que la disfruteu molt.
Doncs això, a l'altra banda de la pantalla tenim a l'Anna, que és mare de la Núria, i que ens explicarà una miqueta com estan passant el confinament, però també tractarem altres temes, com poden ser l'escolarització, el tema del diagnòstic, etc. No? M'interessa sobretot avui amb l'Anna tractar diferents coses que potser no hi caiem com a societat i són importants, no? Hola, Anna, bon dia. Bon dia, Marc. Bon dia. La primera pregunta que et volia fer és en relació comencem pel principi, diguem-ne, en relació al diagnòstic. Com us cau el diagnòstic i si sabeu en relació amb què és a dir, si sabeu la causa. La Núria ja va ser un embaràs de risc perquè la meitat de l'embaràs venia més petita del compte i em van dir que possiblement era estrès i era un retard de creixement intrauterí i a la setmana 22 comencem a fer molts controls en l'embaràs. Vol dir que des de l'embaràs ja va ser molt angoixant. Ja em deien que pesava mig quilo, que possiblement no nasqués o si naixés molt prematura per poder sobreviure i comencem a fer controls ecogràfics dia sí, dia no i bueno, aquí ja entra una mica el malson. Fins que a la setmana 36 i uns quants dies decideixen, tot i ser el dia de Nadal, provocar el part perquè deien que era un cas que havíem allargat molt, que normalment quan detectaven això no arribaven a passar 2 setmanes d'embaràs i estàvem a la 22, vol dir que parlaríem de 24 setmanes de gestació. Doncs quan estem a la 36 em provoquen el part el dia de Nadal i em diuen que fins que no tinguem a la Núria al davant no les tenim totes, no? Però que, bueno, fora, que és una qüestió de creixement, perquè vam fer amniocentesi, vam fer altres proves, tot sortia bé, i que fora ja menjaria i creixeria. I bé, provoquen el part bé, 27 hores, totes les dificultats per ser un part provocat, però bé, i ens en anem a nounats, per haver sigut una mica prematura. No va estar incubadora, però vam estar 3 setmanes ingressats a neonatologia. I allà comença el malson, perquè en principi quan ella neix havia de menjar i créixer i es desenvoluparia amb tota normalitat, però les proves que li fan, una d'elles és una ecografia cerebral i allà ja vam veure que hi havia una part del cervell molt més petita, el cerebel. I ens van deixar ingressats per fer-li una ressonància magnètica i a les 3 setmanes de vida detecten que hi ha una hipoplàsia pontocerebel·losa, el cerebel i el tronc de l'encèfal és molt més petit i ens envien cap a casa amb la incertesa de que no sabem què passarà. Hi ha casos... Ens envien cap a casa, Sí, ens envien cap a casa, no ens donen cap control urgent de neurologia ni res fins als 4 mesos, la va veure la genetista, bueno, i ens anem a casa amb un seguiment i amb visitar els 4 mesos del neuròleg. Quan als 4 mesos, tot i així ens diuen això, que hi ha algun cas que havien detectat això d'adult i que eren famílies completament normals. Vull dir que, bueno, la incertesa, que fins que no veiéssim que és l'hora de caminar i no camina, o sí que camina, és l'hora de llegir i no llegeix, o sí que aprèn a llegir, no sabem què ens anirem trobant, que ja ho anirem veient. I bé... O sigui, vosaltres conviviu amb la incertesa fins als 4 mesos, tot i que o fins més enllà, fins i tot. Bueno, jo soc psicòloga infantil i treballava amb un grup postpart de famílies que venien amb els nadons i fins ara sempre he dit que el desenvolupament de la Núria dels 3 o 4 primers mesos eren normals i després és quan la distància, quan arribava el moment que havia de començar a seure i no seia, que havia de començar a gatejar i no gatejava, jo em vaig pensar que el problema es començava a notar en aquell moment. Ara he tingut una neboda i he vist que no, he vist la diferència quan amb els pocs dies, amb els mesos d'agafar-la, ja veia que el contacte ocular, que el to muscular d'aquesta nena, per molt petitona que sigui, era molt diferent que la Núria. En aquell moment no me n'adonava fins que en el moment de seure la Núria no seia, el pediatre em deia que com que era una mica prematura ens esperéssim unes setmanes de diferència, quan havia de gatejar no gatejava i aquí ja vam començar a anar a atenció precoç i a Sala Puigverd, que és un centre de neurorehabilitació, amb 5 mesos a CDIAP i amb 8 mesos a Sala Puigverd perquè coincidia amb l'estiu i vam descansar fins al setembre. I aquí comença... És allò que
ja comences el Via Crucis, Aquí ja la cosa era agafa't fort, ja comencem el Via Crucis. Encara en aquells moments, quan algú em preguntava com és que la nena anava amb cotxet, em defensava, no, és que és prematura, és que necessita unes setmanes més, fins que tu mateix vas veient que ella ha anat, es va fent gran i això ja no és una excusa, és una excusa inconscient que tu poses sense voler. I aquí comença això que dius tu, el Via Crucis, metges, amunt i avall, busques totes les teràpies possibles. Per sort, jo crec que sóc una persona amb molt de seny i, per tant, de seguida descarto. Bueno, trobo una bona ajuda, la Puigverd m'ha donat un bon recolzament i llavors sé detectar aquelles teràpies que no em convenen, perquè després n'hi ha moltes que és per treure diners o coses curanderos i coses d'aquestes que ens agafem tots. Això no ho he fet mai i, bueno, a partir d'aquí doncs és anar vivint el dia a dia. A la Núria li van diagnosticar, per sort, la seva malaltia amb 11 mesos. Dic per sort perquè hi ha gent que té 30 anys i encara no té diagnòstic del que té. No canvia res, un diagnòstic no canvia res, perquè la Núria és la mateixa abans o després d'aquesta etiqueta, simplement descanses de buscar, però en el seu cas ho van trobar una doctora de Sabadell, la doctora Gavau, del Parc Taulí, genetista, i vam enviar una mostra de sang a un laboratori d'Alemanya per analitzar la Núria, i té una malaltia minoritària, fins ara és l'únic cas que hi ha a Espanya, i en parlaven en aquell moment de 21 casos a Europa. D'aquests 21 casos, tots són diferents. Comparteixen moltes coses, però n'hi ha algun que ha aconseguit parlar alguna paraula, 4, 10, d'altres que no. N'hi ha algun que camina, d'altres que no. La Núria està molt afectada. La Núria no diu cap paraula, no camina. Bueno, no camina, us enganyo, perquè ara estem estrenant un caminador nou i ha començat a fer una mica de passetes, però amb molta ajuda. Que he de dir que jo vaig trobar ara, gràcies al Suma Castellà, l'entrevista que vam fer la setmana passada amb Montserrat Basterrechea, però els hi vaig passar una enquesta i recordo que em va contestar aquesta enquesta i una de les preguntes era què us ha passat durant el confinament, no? Com esteu portant el confinament? I recordo que fins i tot em vaig emocionar, no? Perquè entenc que per una mare amb una persona amb aquestes dificultats tan grans, no? Veure que comença a fer passos ha de ser algo molt emocionant, no? I a més en aquests moments que estem vivint, que estem tots emocionats o una mica més diguem-ne, més sensibles, no? Després parlarem sobre aquest moment, però ara m'interessa el tema de l'escolarització, com afrontes aquest tema, perquè després del Via Crucis és el tema clau, diguem-ne. Sí, amb la Núria ens acompanyen, això que et dic, des dels 5 mesos uns i des dels 8 mesos els altres, al CDIAP i a Sala Puigverd, i quan arriba, ens acompanyen setmanalment, i quan arriba el moment de la inscripció escolar, jo volia intentar escola ordinària perquè al poble on estem, a Castellar del Vallès, no hi ha escola d'educació especial. Havíem de desplaçar-nos a Sabadell, amb el que això suposava, que era no veure la nena des de les 9 del matí fins a les 5 de la tarda, no poder dinar amb ella, etc. I, bueno, em van estar, sobretot des del CDIAP, fent veure que les dificultats de la Núria ara mateix amb els recursos que tenim a escola ordinària, que ella ho passaria malament, que potser P3 podrien passar, però quan els nens es anessin fent més grans, surten al pati, corren, van d'excursió i amb les seves dificultats que no s'aguanta amb una cadira ordinària, per dir alguna cosa, començant des d'aquí, que no es desplaça, que no parla, doncs que la Núria ho passaria malament. Ho vaig veure de seguida i ens vam veure obligats, entre cometes, a escolaritzar a escola d'educació especial. Sí que ho vaig fer més tard de lo normal, perquè jo volia entrar en una escola sí o sí, si no era aquella, m'esperava un any més, com que fins als 6 anys no està obligada a escolaritzar, s'hagués quedat a casa. Iniciem un procés a Sala Puigverd d'anar-hi cada dia 3 hores al matí, com si estigués a l'escola, i l'escolaritzo a escola bressol municipal quan ella hagués hagut de començar P3,
jo l'escolaritzo en una escola bressol, aquí a Castellà, ordinària, i va a les tardes per poder compartir estones amb altres nens. És com el previ a fer pas a escolarització. Sí, Per tant, sí, passa un any molt, més... Sí. processos d'adaptació i aquestes Bueno, és coses. això. Ella ser una miqueta més gran. Jo entenc també que és un treball dels pares, d'anar-te mentalitzant, anar assimilant tot això. A escola de bressol ja ho veus, que està molt lluny dels altres nens i per tant t'acabes de donar. És un espai molt xulo que li has donat de compartir amb altres nens, però veus que un any més no pot estar en una escola ordinària. Ja et dic que en el cas de la Núria, perquè soc molt partidària del tema d'inclusió, però ara estem parlant d'un cas molt afectat i que amb els recursos que hi ha actualment la inclusió seria ben feta, i com s'entendria seria difícil. Per què? Perquè a l'escola on està... És una pena i ho comentava. Ara la Núria és una escola que estan 6 nens a l'aula amb 2 mestres en tot moment. Després tenim psicomotricistes, tenim fisioterapeutes, tenim psicòleg, tenim logopedes varis. Llavors, a l'aula sempre n'hi ha menys ràtio perquè tots estan fent les seves teràpies, l'atenció és molt especialitzada i molt diversa. Escola ordinària, ja sabem com estan els recursos actualment i això hagués estat impossible. Per començar, moltes no estan ni preparades per entrar-hi en una cadira de rodes, perquè ja ho deu saber. No hi ha ascensor i per tant no es pot ni entrar al mateix edifici perquè aquí a Castellà, per exemple, n'hi ha moltes que per entrar són escales. Vull dir que complicadíssim, això. Sí, sí. Evidentment que suposo que te'n vas adonant amb el temps i tot es va posant a lloc, no? Però sí que, sobretot, m'interessava això, no? El veure com vosaltres heu anat superant fases, no? Perquè per mi la vostra és una història d'acceptació i superació, no? De dir, bueno, tenim això, què podem fer amb això, no? I com hi podem conviure. No sé si estàs d'acord amb mi, però penso que molts pares no són capaços de fer aquest procés i per això també et vull donar la veu perquè penso que fer aquest procés és transcendental pel nen. No t'enganyaré que és complicat, perquè és molt complicat. També és veritat que hi ha molta gent que no se'n surt i que acaba amb una depressió, però qui em coneix pot saber que no he deixat de cantar i riure cap dia de la meva vida. Sempre dic que la Núria és el més bonic que m'ha passat. De fet, jo no conec cap altre... No tinc més fills, per tant no puc comparar, però no crec que comparés perquè cadascú som diferents, vull dir que no hi ha res a comparar, però és el millor que m'ha passat i que sóc la mare més feliç del món i això ho dic sempre i qui em coneix sap que és veritat perquè si no, no ho diria. Vull dir que és el més bonic que tinc i li dic cada matí, i ara que tinc més temps encara més, li dic cada matí quan ens anem a dormir també li repeteixo que l'estimo molt i que és el més bonic que he tingut i que m'està ensenyant moltes coses. La Núria m'està ensenyant moltíssimes coses. És un punt en comú que teniu bastant els pares amb persones amb dificultats, amb necessitats especials, digue-li com vulguis, que us ensenyem coses, no? Tu et veus molt diferent abans de tenir la Núria, ara que tens la Núria, o el procés? Bueno, jo mai m'havia imaginat, sempre volia ser mare i mai em va passar pel cap que em podia passar una cosa així. Això per començar, mai m'ho vaig plantejar. Sí que és veritat que jo ja era una persona molt sensible amb aquests temes. Jo ja a l'any 98 vaig començar a estudiar psicologia i el temps que vaig estar estudiant havia fet molts cursos de discapacitat física, visual, havia fet de braille, vull dir que ja era una persona molt sensible amb aquest tema. Per exemple, amb les places d'aparcament, no aparcar mai en una plaça de persona de mobilitat reduïda, tot això abans de que em passés. Evidentment, ara la lluita s'ha intensificat molt més i m'ha canviat la vida en aquest aspecte, molt. Et canvia la vida a tu i a tots els familiars que t'envolten per descomptat, personalment, familiarment i laboralment.
però també et fa més fort, et fa més sensible, t'envoltes de gent, et vas trobant gent pel camí, doncs, per exemple, com ara amb tu, que no haguéssim coincidit mai segurament, et vas No. trobant gent pel camí amb molts valors i que t'ensenyen moltes coses, vull dir que t'enriqueixes molt. Que potser és el consol, entre cometes, perquè evidentment jo crec que si et deixen triar ningú ho escolliria, perquè és molt dur, no ens enganyem, que sembla que siguin flors i violes, No. però bueno, un cop acceptes que és el que tens... de fet, jo sempre deia, quan la Núria era petitona, jo sempre deia, bueno, és fàcil, perquè com que és petita és un bebè, jo l'agafo, la carrego, el pes, i el problema em vindrà quan vagi creixent, que no pugui amb ella físicament. I ha anat creixent, jo esperava, doncs, potser això, una depressió, o que em passés alguna cosa quan la Núria hagués anat fent més gran, i ha anat creixent i no te n'adones i ets igual de feliç que el primer dia i ho vas reconvertint i reconduint i pa'lante. Sí, crec que aquest missatge és important, no? Que tu mateix et vas animant, no? Vas veient allò que semblava, o que al principi, que aquell xoc inicial, suposo que va passant, no?, amb el temps. I celebres coses, perdona Marc, celebres coses molt absurdes, perquè ara, per exemple, la Núria té 9 anys, ha començat ara a menjar-se un gusanito, una patata xip, ella amb la boca, perquè no encerta la mà boca, ha començat ara amb 9 anys alguna vegada, i això ha sigut un vídeo viral a totes les meves amigues que deuen pensar, bueno, i què passa? Aquesta nena es posa alguna cosa a la boca? Doncs per mi ha sigut super brutal i emocionant. Vull dir que... consecució, no?, d'alguna cosa. Exacte. Però, bueno, és que la poca autonomia que puguem tenir l'hem de tenir, no? I també crec que és un missatge que hem de donar, no? M'agradaria que, ja que estàs ficada amb el tema, també em comentessis tot el que, diguem-ne, creus que hauria de millorar perquè l'escola fos realment inclusiva, no? Jo ara mateix afegeixo per comentar, Marc, que estic de regidora aquí a Castellar del Vallès, d'una regidoria que és nova d'aquesta legislatura, que és de diversitat i polítiques inclusives, i precisament he arribat aquí gràcies a aquesta situació amb la que he vist i a la lluita aquesta, no? I el que necessitaríem perquè una escola fos inclusiva, primer de tot, és adaptar les barreres arquitectòniques, això per començar, però després canviar una mica encara el xip dels professionals, perquè és veritat que la gent jove que entra ara ja entrem en una altra mentalitat, però bueno, encara queda alguna de limitació per part dels professionals, poca, però professors i en altres àmbits. I després, clar, sobretot la part econòmica, dotació econòmica per part del departament per poder-hi veure els especialistes que aquests nens i nenes necessiten. T'ho dic perquè crec que va ser l'octubre del 2017, si no m'equivoco, es va aprovar un decret d'inclusió que encara és hora, van lents, van molt a poc, que tingui una dotació econòmica. Si tinguessis aquests diners a les mans, diguem-ne, i coneixent una miqueta com ho coneixes i la problemàtica també de la Núria, en què invertiries aquests diners? En formació, potser? I en contractació de personal qualificat i especialitzat. És a dir, no val un fisioterapeuta, per exemple, sinó que ha de ser un fisioterapeuta amb controls de neurologia o de neurorehabilitació, per exemple, no? Per tant, l'escola hauria de tenir no un mestre d'educació física, sinó un psicomotricista, per exemple, especialitzat també en temes neurològics, logopedes, però no els logopedes que entenem potser per ensenyar-te a pronunciar una R o una S, sinó logopedes especialistes en deglució, en llenguatge per poder parlar en llenguatges alternatius. Bueno, clar, suposo que si algun nen tingués dificultats visuals, poder contractar algú especialitzat en llenguatge de signes o en signe en casos de discapacitat auditiva. Vull dir que dotar-los amb personal, professionals i específics per les característiques de cada persona. Anem ara, potser, al moment
que tu em vas comentar en una entrevista, no? Que tu abans deies que aquests dies la Núria ha començat a menjar-se una patata xip, no? I que per vosaltres això ha estat un gran avenç, no? Però una de les altres coses que he començat a fer és a fer petits passos amb un caminador que em deies estava a l'escola. Sí, sí. Mira, la Sala Puigverd sempre em deia que la Núria, com que havia aconseguit la sedestació en algun punt abans dels 6 anys i algunes característiques més, tot i que ella no tenia patró de marxa quan van néixer, van treballar moltíssimes hores i hores i aquest patró de marxa va aparèixer. Un fet insòlid perquè els autors, els professionals diuen que si neixes sense patró de marxa no hi ha hagut cap cas que hagi aparegut, amb la qual cosa això estàvem supercontents. Però hi va haver un moment en què la Núria es va estancar. Tenia un caminador que es deia Grillo, doncs ja fa 5 anys d'aquest caminador, el vam portar a l'escola i sembla ser que aquest patró de marxa va desaparèixer. Bueno, no es donava com ara. Al gener vam comprar-li un nou caminador perquè Sala Puigverd, la Marta Prat, no ha deixat mai de lluitar amb això. Just jo al novembre vaig veure un vídeo d'un nen de la sala de 17 anys que amb 17 anys havia començat a donar els seus passets amb un caminador i recordo plorant que li vaig dir a la Marta que jo havia tirat la tovallola, que jo al principi m'ho creia però que la Núria tenia 9 anys i ara ja no veia que la Núria caminaria. Doncs al gener ens van donar aquest caminador nou que es va quedar a l'escola, per tant l'havien fet servir, el feien servir els dijous, possiblement 8 dijous, no?, de gener i febrer, i quan va passar això, l'afició de l'escola, del confinament, l'afició de l'escola em va trucar i em va dir, Anna, anem-lo a buscar perquè estigui tancat a l'escola, l'agafes i el tens a casa i a veure què passa. I a casa ho vaig provar i la cama esquerra apareixia a la passa però a la dreta no. I, ostres, a mi em va com emocionar, em va com crear un nou repte, una il·lusió, i com que ara, el que et dic, tinc tot el temps del món que abans no tenia, doncs cada dia al balcó matí-tarda, amb música i amb la Núria contenta i emocionada, ella feia la passa esquerra, jo a la dreta, ella a l'esquerra i jo amb la mà a la dreta, fins que al final han aparegut passes soletes de la passa dreta i ara quan té molta emoció i vol anar cap a la tele, inclús ha aparegut la intenció que és desplaçar-se cap a la tele i ho ha pogut fer ella sola. 2 o 3 metres els ha fet totalment sola i moltes vegades. Vaig passar corrents aquest vídeo a tothom, fisios, logopedes, mestres, amigues, tothom. I la Marta Prat de la sala em va escriure, diu, Anna, te'n recordes que al novembre, plorant, vèiem aquell vídeo d'aquell nen i tu em vas dir que havies tirat la tovallola i jo et vaig dir que jo no la tiraria mai? I diu, doncs bravo per no haver-la tirat perquè felicitats perquè la Núria està caminant. Se'm posa la pell de gallina encara. En aquest sentit, també cal agrair la feina de tots aquests professionals que estan a darrere i que de vegades no se'ls veu, però hi són, i que fan una feinada ingent, no? Que estan contínuament vinga, fins a aconseguir aquestes petites coses, no? I ara quin és el següent repte que us teniu proposat així per aquest confinament o potser ja per després, no? Ara tenim així petitet el que es pugui desplaçar millor, perquè ara ho fa per anar cap a la tele, però que ho puguem fer també al balcó sense ajuda. Estem treballant també, que no ho havíem fet abans, com que s'ha posat aquesta patata a la boca, estem intentant també amb la cullera, que pugui fer alguna cullerada ella. És un repte molt difícil perquè la cullera pot anar per tot arreu, perquè té aquest moviment així de mans, pot anar a tot arreu menys a la boca, però bueno. I estem treballant també, que ja ho feien molt a l'escola, i també jo sé que ho havia de fer des de casa, però el dia a dia se'm menjava el temps, el tema de causa-efecte, que és que ella té un pulsador i que si vol més d'alguna cosa, sigui d'una joguina que té moviment, sigui algun vídeo a YouTube, pugui amb el pulsador engegar la joguina o el vídeo. Avisar, no? I entengui la relació causa-efecte d'alguna cosa. Aquests són els objectius ara més a curt termini i difícils, que estem treballant. Difícils i complicats, sí. De fet, la gent que em coneix a mi ja sap que també les mans van, venen, tornen i de vegades no les pots ni controlar, no? Però bueno, a veure si a poc, d'aquí uns dies o d'aquí uns mesos, tornem a parlar i em dius, mira, allò que volíem aconseguir ja ho hem aconseguit, no? Perquè aquí es tracta de ser persistent, no? I em deies, el
confinament ens ha ajudat. Doncs mira, no hay mal que por bien no venga, no? I tant. Pensa que el nostre dia a dia, ella sortim de casa a 2:15 del matí per anar a escola a les 9, surt de l'escola a les 5, però jo treballo a les tardes amb nens i arribava a casa a les 8 del vespre, és a dir, que des de les 8:30 del matí fins a les 8 del vespre jo no la veia. I caps de setmana, un sí, un no, estava amb mi, l'altre no. Per tant, les hores que jo li podia dedicar amb ella, tot i que sabia que necessita molta rehabilitació, molta atenció, el dia a dia, a l'hivern, mentre va a escola, se't menja el temps. I els caps de setmana què vols fer? Doncs anar a veure els amics, sortir, passejar. No et dediques a fer aquestes estones de rehabilitació amb ella. Per tant, aquest confinament ens ha portat moltes estones per poder treballar tot això. Res, doncs, Núria, t'animo a continuar treballant i a continuar apretant i estic segur que la Núria a poc anirà guanyant autonomia. Segur que sí, Marc. Si em deixes, seràs víctima dels meus vídeos virals i te n'enviaré algun per WhatsApp perquè vegis les pessetes que ha fet la Núria. Sí, home, sí. Estaré molt content de veure's. Gràcies. La veritat és que deixa'm dir-te que em va encantar conèixer-te el dia aquest que comentes que vas fer la teva xerrada el dia de Suma, que fèiem la pel·lícula, perquè ets superdivertit, expliques les coses tal qual són amb el toc aquest d'humor reivindicatiu, no? Que és el que ha de ser, que fa reflexionar molt a la gent i que hem de seguir lluitant amb això perquè tenim molta feina a fer però que mica en mica es van veient els canvis. Que ets un gran lluitador tu també, eh? Ara intentem fer-ho des de casa i gràcies també per prestar-te a l'entrevista, a poder entrar una mica dintre de la vostra vida, que sé que és complicat. Sempre que vulguis, Marc, per tot això aquí estem disponibles al 100%. Gràcies a tu per haver-te interessat en nosaltres. Segur que a la gent jo crec que li agradarà molt perquè és una conversa o és una història molt humana i la gent de les històries humanes d'avui en dia que de vegades sembla que haguem perdut una mica la humanitat, no? Li agraden molt. Així doncs que moltes gràcies i ens veiem a la propera. Cuida't molt, Marc. Gràcies a tu. Un petó molt gran. Un petó, vagi bé. Adéu. Adéu.